Va ser l'absoluta bogeria la que han viscut a la plaça. Ricardo Caballero abraçant els seus treballadors. No podia defraudar el primer diumenge del calendari pirotècnic. Enricassa fora de la gran setmana, sense cap dubte. Espectacular la disparada que hem tingut l'oportunitat d'esta gran mascletat. Han sigut 6 minuts els que hem tingut de pólvora a la Catedral del Foc. La plaça plena de fum, absolutament en foscor. A les 2:07 se n'anem a la publicitat, 30 segonets i tornem.